Això ja arrenca. Això ja arrenca. Sí, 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 una altra setmana més. Una altra setmana més amb el Twitch a la PM. Sí, què tal? Benvingudes i benvinguts a aquest directe, aquest espai vostre, pels fans del programa. L'hem mogut de dia, ara permanentment no sabem exactament quin dia, però avui el fem en dijous perquè la nostra convidada només podia avui. Per tant, és un dia assenyalat. Però ha valgut la pena perquè és una persona idolatrada, i no exagero, a la redacció de la PM. O sigui, és dels pocs noms que hem dit que tota la redacció ha dit hòstia, saps? En plan de uau, estarem atents a això. En tot cas, la Berta ve després perquè és que està acabant de currar, bàsicament, a solapar tot plegat amb tot, amb les jornades laborals, amb els Squid Games, no sé què quantos, amb el Clàssic no, amb el Clàssic no ens solapem. O sigui, avui, aquest dijous a la tarda, estan passant totes les coses del món. I aquí m'he quedat jo en una habitació reclòs per explicar-vos una miqueta què és el que està passant al món, val? A vosaltres, els seguidors de l'APM, que esteu aquí reclosos amb mi en aquesta habitació. I si tant us agrada el programa, doncs aleshores podeu agafar i podeu veure tots els continguts del canal. Avui hi ha programa, recordo, vale? O sigui, estarà tot penjat tan bon punt s'emeti a la tele. Estaran el programa sencer tan bon punt s'emeti. Per tant, el podeu veure després, quan vulgueu. Ole tu, gràcies per aquest ole tu, Marc, gràcies. Teniu també contingut exclusiu, com per exemple la peli dels Titos, que és una peça que ha fet el nostre company, l'Ácido. Puede que nos quiten la vida, pero jamás nos quitarán. Sí. Estan bastant obsessionats amb el Titos del Gerard Romero a la feina, no us mentiré. És una obsessió malaltissa, que dirien aquells. Però sí, en tot cas, teniu peces exclusives allà a les xarxes. Teniu de tot. Bàsicament, si ens seguiu a les xarxes, ja veieu coses que mai veureu a la tele, no perquè no siguin dolentes, sinó perquè, o sigui, són un regal que us fem a vosaltres, a la gent de la web. Gràcies. Gràcies també per agafar i reaccionar amb els emotes, amb els gifs aquests, amb les reaccions que teniu al xat, ho teniu just a sota, si esteu a la web. En tot cas, repàs de la setmana. Espera, que poso una miqueta de musiqueta, que si no queda molt, molt soso. És que, clar, no vam fer sumari quan vam fer el directe amb el Gerard Romero, que és molt surrealista, però també vam parlar amb el Gerard Romero. Direu, what the fuck? Doncs sí, el Romero, aquí teniu el directe. Com a ser vius ni tan malament. Doncs, bàsicament, el Romero, que venia d'agafar i cobrir el Carnaval de Vilanova en directe amb el Twitch, crec que estava tot just en directe comentant alguna cosa, però bueno, doncs estava una miqueta baldat, normal, havia d'haver dormit com 3 hores perquè allò va ser una bacanal. I en tot cas, el que va passar al Carnaval, que no ho van comentar perquè justament venia el Romero, és que doncs es va disfressar tothom de Shakira. O sigui, ja prou amb el tema de la Shakira. Ah, vale, ara ja sé el que passa. Al xat no sortien les alertes. I tu amb la samarreta capa. Sí, no és la samarreta capa, però tinc la jaqueta capa just aquí. Oita, sí. Avui vaig full Adidas, tio. Que no em paguen realment. Això és apropiació cultural. És apropiació cultural meva, en fi. En tot cas, sí, pareu ja amb la Shakira. Espero que ja s'hagi passat tot aquest trend d'agafar i de disfressar-se com el Salpique i no sé quantos. És com tothom que va donar pel sac a Halloween amb les disfresses de miércoles. Molt bé, sí, ja te vimos. Vagi vostè desfilant una miqueta. És molt fort també que el suflé dels temes doncs agafin i triguin un mes, o sigui, una sèrie d'èxit triga un mes a passar a la irrellevància. Ara, miércoles, tio, la pobra Gina Ortega ha pujat al famoseo, però de la sèrie ni se'n recorda ni Déu. I el que us vam demanar des del compte de l'APM va ser que ens enviéssiu les vostres millors, pitjors disfresses, perquè bàsicament això, aquí volia emmirallar-se, no volia sentir-se sol el nostre jefe, el nostre, bueno, director de l'APM, l'Aniol Florença, que va anar a fer el pregó del Carnaval de Taradell, i es veu que allà, aquest és el nostre jefe, ¿vale? Aquesta persona és la raó per la qual estic aquí parlant amb vosaltres, en part és la raó per la qual tinc un sou. I està disfressat amb una puta corona de lavanda feta per un nen de tercer de primària, per alguna raó. Per tant, hola, Aniol Florença. Aquest tio ha tret llibres, val? Aquest tio ha tret llibres i està aquí amb aquesta disfressa. En fi, no s'agafa per enlloc. En tot cas, el que sí que hem fet és preguntar a la gent del, diguem-ne,
de la nostra esfera d'Instagram, de la nostra compte d'Instagram, que agafi i es disfressi de coses que diu la Nerea per aquí al chat. Just Will ha preguntat, Aniol, de què anaves disfressat? Es veu que és tradicional del carnaval de Taradell. A veure si puc trobar una imatge. Anava de la banda, anava de la banda. Nerea Sanfe, per cert. Benvinguda al chat, benvinguda al Twitch de la Pima des de l'altra banda, perquè normalment l'estaven trucant cada 2x3 i érem uns pesats, vamos, sobremanera. Es veu que és una tradició tenir com... sí, no sé, és una tradició de Taradell tenir com allà molta lavanda. Que ara que ho penso, jo crec que lavanda no és la paraula correcta en català, però bueno, el barballó. No, això és un... No pot ser que es digui barballó. Lavanda de carnaval, diuen per aquí. Anava d'antorxa. Sí, bueno, podia haver pres fàcilment, eh? Una guspira tonta i ens quedem amb un jefe rostit. En tot cas, les disfresses dels nostres espectadors... és que teníem una... S'han baixat en una resolució paupèrrima, però bueno. En tot cas, estava la disfressa de la Patri, que òbviament es va disfressar de Shakira, perquè tothom es va disfressar de Shakira. És molt heavy. Ens va passar aquesta imatge. O sigui, compleix tot. Té l'outfit de la Shakira, el kimono aquest amb el que anava, o el vestiet suau amb el que anava a la sessió d'Ibiza, els cascos forrats amb paper d'alumini, per alguna raó, només perquè semblessin blancs. Espígol. Espígol és la paraula que estava buscant. Gràcies, chat. Una chia. No, ho té tot. Ho té tot, aquesta disfressa. No sé si és dolenta o és tan dolenta que m'agrada. Però el pitjor de tot no és això. El pitjor de tot és que va agafar el seu fill, al qual tenim autorització per ensenyar aquí un moment. A veure on tenim la imatge. Va agafar el seu fill, val? I el va disfressar, ara ho veureu, de Bizarrap. És... aquest tio no té ni idea del que està passant. Simplement s'ha quedat assegut allà amb una gorra i li han fotut con dos cojones, sí. Bastant con dos cojones. Bastant denonchable. Però és maco, és maco, però a la vegada és com... senyora, que és una cançó de despit aquí. És el divorci del segle i està vostè disfressant en el seu nadó. Controli-se una mica. Però el que sí que volia comentar, els que sí que s'emporten una miqueta el premi major, és aquest clip que vull ensenyar-vos aquí. És un clip que ens van enviar una gent de Vilanova. Nerea, tu que estàs aquí al chat ara mateix. Una gent de Vilanova, amb la que tu, de fet, vas estar al reportatge. Tinc aquí el nom. Es deia Albert Alcova. Va agafar i va enviar-nos un missatge i va dir escolta, que som els xavals que apareixem per allà dient s'ha matat el Paco, no sé què, no sé quantos. I, de fet, estàvem al Carnaval de Vilanova i teníem una disfressa mega original, però no la vam arribar a veure... Bueno, no la van arribar a ensenyar perquè és que, si no, acabaríem pringats de merengada. I anaven d'això. El detall de la música de Wii Sports, eh? Vale, no. God. Tremendo. Momento God. I l'altra disfressa que volia que veiéssiu també era la del Joan Milles, que aquesta crec que no té so, però bueno, la posarem igual. És... si imagineu-vos aquí la desfilada del segle, val? Tot això són gent que voluntàriament ha enviat la seva disfressa a la PM. Imagineu-vos una musiqueta com de desfilada de Drag Race, i va allà amb la disfressa del Rei León amb uns tacons d'agulla que jo crec que de miracle no s'ha fotut unes skins. No, brutal. No, la gent de la PM... O sigui, jo vull que torni l'Ole Tu. Només per veure els persons com aquest al programa. O sigui, vull veure aquest tipus de talent de manera regular al programa. No sé si la gent estarà d'acord amb nosaltres. Ole Tu. O sigui... Gràcies per carrilejar amb els GIFs, estimat company Marc J. Horner. Un moment, que em preparo unes cosetes per aquí, per quan vingui la Berta. És que tenim moltes coses. Ja ho vam comentar a sobre, però bueno, va nevar a l'hòstia al Tibidabo. Aquestes són imatges reals. Com podeu veure, el Tibidabo completament nevat. La situació era desastrosa a Barcelona. És ben bé que neva 2 centímetres i... a Barcelona, i tots els mitjans, i tothom es torna boig, tothom puja al Tibidabo. No s'entén per enlloc, això. Deixeu de pujar al Tibidabo. Són volves de neu, vale, està enfarinat una miqueta. Oh, quina sorpresa. Tampoc és tan raro. Passa cada 2 anys, 1 o 2 anys, o sigui, no passa res.
Mira, mira el Pol. És que aquestes són imatges reals, eh? No hem comentat que aquestes són imatges reals de la nevada i l'Ada Colau aprofitant-se per fer un míting. Imatges vergonyoses des de Barcelona en Comú. En fi, massa surrealista aquest tema. Sí. Ah, mira, aquest tuit del Berti ho resumeix bastant bé. És que el Berti té un militarisme, el meu company Berti, bastant anti-Barcelona, la qual cosa respecto, i diu: cau del cel mig capilar d'àtom d'un floc de neu a Barcelona, mitjans de comunicació, neva a Catalunya. Ah, efectivament. Si Catalunya és centralista, si Barcelona és la Madrid de Catalunya, es diu i ja està. Home, si arribés la platja Lleida també sortiria a les notícies. Home, sí, però allò seria una altra cosa. Allò seria que ens haguéssim independitzat d'Espanya de manera física, el qual seria bastant sorprenent. O sigui, estaria bastant sorprès amb això, estaria bastant xuquet. Més coses, que anirem superràpid, perquè estava comentant l'actualitat i hi havia molta cosa, hi havia molta teca. Com, per exemple, les cebolletes de consuegra. Què passa? Que el puto jefe d'opinió de l'Espanyol, aquest pavo que se suposa que està comandant una posició important en un diari espanyol, agafa i fot aquest tuit sense venir a cuento: en Horcajo de Santiago asando las típicas cebolletas de consuegra que los catalanes han copiado y rebautizado y apropiado. O sigui, un moment bastant crits. O sigui, això s'ha tret bastant de la punta de la figa, de la punta del cipote, que es podria dir en català correcte. A més, inclou que no només no tenen romesco, o també tenen romesco, sinó que tenen una salsa millor que el romesco. La misma salsa, un poco más picante, pero básicamente la misma, como diciendo, en plan, no, es un poquito más spicy. I lo millor de tot no és això, aquesta apropiació cultural que ha fet aleatòriament de les cebolletes de consuegra, que no ha sentit ni Déu, perquè no ho ha sentit ni Déu, sinó que vull veure a les replies. Hi havia molta gent comentant que a la pàgina d'activitats de l'Ajuntament de Consuegra li deien a la jornada de la cebolleta de consuegra el calçot manchego. O sigui, literalment estan admetent que ell s'ha plagiat del calçot. O sigui, literalment aquest tio és... bueno, podries haver dissimulat una miqueta més la teva catalanofòbia, però bueno. Apropiació cultural, sí. Literalment, aquest tio no és woke enough. I ha fet les cebolletes de consuegra, les ha convertit en una cosa espanyola. Vés a saber. Més coses, més catalanofòbia. Aquesta és fresqueta, aquesta és d'avui. De fet, ahir. Hauran passat 24 hores. Ho haureu sentit, és la noia que diu que ha de fer el puto C1 de català. Estamos trabajando en Barcelona, yo soy de Cádiz, ella es de Granada y ella es de San Sebastián. Y nada, y resulta que vienen aquí a contarnos pues sobre... Ya de per si polsareta d'Espanya. Esto es... M'agrada el moment aquest. ¿Cómo se llama esta mierda? Esto es un sindicato. Pero no pasa acá, ¿no? ¿Qué? ¿Cómo se llama esta mierda el sindicato? La oposición. Ay, que se me pone. Pero un momento, hostia. La oposición es aquí en Cataluña. Consciencia de clase. Nosotras, bueno, venga, vale, cuéntame, ¿ok? Nos dicen, sacan 3.500 plazas de enfermera, no sé qué. Este es vuestro año, vais a sacarlo seguro, tal. Hasta que nos dicen. Y nos dice lo siguiente. Ajá. Tenemos que tener para sacarnos las putas oposiciones que el puto C1 de catalán. ¿Quién se ha apuntado? El C1 de catalán. Lo mejor es al momento. ¿Voy a hacer las oposiciones? Clara, por favor, me estás desmontando el vídeo, tía. Escolta, noia, que yo puc parlar català. Bueno, pues Clara, escolta, militant antifeixista. ¿Qué se va a hacer el C1 de catalán? Mi madre. Porque yo... Ole tú. Un però bàsicament deia el C1 de catalán se lo va sacar tu madre, i aquesta gent és la que ens atén als mitjans públics catalans amb els quals paguem el sou tots, escolta. Diuen, a veure què dius al xat. Però és que encara que tingués el C1 de català, volen una funcionària pública no sàpiga com es diu, oposició. Bueno, sí, ja de per si hi ha moltes red flags. Polsareta d'Espanya ja de per si. Primera red flag que tinc, si més no, que tothom hauria de tindre el seu perfil de Tinder, per començar. Però més enllà d'això, el fet de no reconèixer que la gent parli doncs la seva llengua al seu territori, moltes coses, una miqueta de classisme por ahí també, agafar i dir que, bueno, la seva amiga que està fent les oposicions, que està fent el camí correcte, i diu en plan, oh, es montes el vídeo com dient, en plan, ja sé que estic dient una trola increïble aquí. No sé, moltes capes de feixisme aquí, moltes capes. En fi, més coses. A les 9 comença el clàssic. Vaig avançar-vos una miqueta a l'11.
que el tenia per aquí posat, farem un altre cop el ridícul, més val aquest punt fer-se del València o del Llevant, i mira que estan a punt de baixar a segona, el València, però bueno, o del Castelló, o del... no, el Villarreal. El Villarreal és, crec que és el que està millor situat del País Valencià. Ter Stegen, Araujo, Sergi, Gavi, Ferran, Marcos Alonso, Kessié, Frenkie de Jong, Rafinha, Koundé i Balde. Realment és el millor 11 que podem treure, encara sort que no ha posat a Sergi Roberto. És l'únic que comentaré del partit, perquè si no, a us n'aneu. Més coses, els Squid Games han començat, gent matant-se, no sé què, hem penjat dos clips, si els voleu veure estan al nostre TikTok, públic, però bueno, no sé si, potser hauríem de fer alguna cosa així a la catalana, però és que no sé si hi ha suficients influencers que puguin agafar i puguin jugar al Minecraft o aventurar-se a fer alguna fricada com aquesta, tio. Però molaria com sumar com un grupet i fer algun esdeveniment. També és veritat que seria una cosa bastant deficitària perquè, com no ho pagui la gent, jo crec que no tenim pasta cap de nosaltres per agafar i fotre alguna vaina així. I per acabar anem a fer amb la petita transizione el tema que ens ocupa avui, que és doncs una miqueta les falles, val? Perquè a València estan començant a cremar coses, d'acord? Si podem veure una miqueta uns talls, tenim aquí a punt de la declaració de la fallera major. Espera, aquesta és la infantil, la volia veure després. A veure on està la... aquí. La fallera major. Que alguns recordareu d'algun tall anterior, perquè... Què tal, Gerard? Benvingut al directe. Aquí. La fallera major d'aquest any... De València de l'any 2023, a la candidata... Li va fer ghosting Laura a l'alcalde. Lengó... Buzón Movistar, el teléfono 61. ¡No me puc creure! Això no m'havia passat mai encara, eh? Me dicen que no se ha podido hacer. Home, m'encanta sobretot del tall aquest, la reacció del públic, que sembla com... Saps quan jugaves al Wii Sports i la pilota se n'anava cap enrere? Criden tots com a l'uníson. Espera, a veure si puc posar. Buzón Movistar, el teléfono 61. És molt de Wii Sports, m'encanta. Sí, podria haver encaixat perfectament amb el vídeo dels xavals de Vilanova jugant a bolos. Però vaja, la fallera major que va donar un discurs, que crec que també va ser bastant viral a Twitter. O no. O no, perquè el tuit aquest té com dos retuits, però... Gent de tot el món! És veritat que han de fer sempre aquesta entonació? Li preguntaré ara a la Berta. De nou, Mars es troba davant de tots i totes nosaltres i ho fa ple d'alegria i d'il·lusió. No, per favor. Reunim-nos, com mana la tradició, en aquestes històriques torres dels Serrans per anunciar que ja estem en falles! Bueno, la frase que havia de dir l'ha dita bé, això sí. I ja... Ojo la transcripció, O sigui... Es nota el caloret faller. És ben bé que la Rita Barberà ha condemnat per sempre el discurs de l'inici de les falles, no? Perquè ara tothom que ho tregui serà el caloret faller. I en el meu cas, o sigui... Jo sempre que surten les falles, no sé si és perquè porto la vida a internet, sempre me'n recordo del puto Lorimoni, tio. No sé si... Ho fent que la penya... Recordant el que és probablement un dels millors temes que va treure. A todos los fans que respondes. Aquí, espera, aquí. És realment... Sóc un puto boomer d'internet amb això, però bueno. Amb dues frases, Lori Moni fent més pel català, per la llengua catalana, pel valencià, que no pas el PP del partit del País Valencià sencer. I el que vaig sentir mentre escoltava aquesta fallera només es pot explicar des de la vergonya d'un poble del sur on s'apitxa a base de bé. Bueno, jo què sé, don't hate on the apitxat, perquè si no ve la Nerea Sanfe i et rebinta, com a ambaixadora de l'apitxat. En tot cas, amb qui hem de parlar és amb la presentadora oficial de les falles, d'acord? L'haureu vist segon molts talls de zapping, i més que la veurem perquè l'últim que ha fet ha sigut això.
Però estic guapo, no? Estic guapo, no? Que ho diga la gent. Estàs guapo, ben templat. Guapo. Ben templat. Ojo, a València man, eh? Ai, mare meva, m'estan dient molts piropos per ahí. Però escolteu, sóc un saragüell molt templat, però molt alt. I aquest és un dels clips més normals de la Berta. O sigui... 1,80 m, però este va ser el fotocall més sol·licitat de les falles 2023. Tu aquí la veiem presentant les falles. O sigui, crec que està fent com 12 hores de directe. Clava't ahí, ahí. I la nostra companya Amparo Xarxes farà fotos... Ja, bueno, és que hi ha moltes coses. Hi ha moltes coses a comentar de la Berta. Hi ha molts talls de zapping. Ha fet de tot a la televisió pública valenciana, que per sort va tornar, i per fer un petit resum, és que, bueno, és bàsicament també la cara de Palanou, bàsicament, perquè surt, a cada clip que treuen surt, bàsicament. Canta'ns un poquet, canta'ns un poquet. Adiós el COVID, ha vuelto la gripe, viva las fallas, ay, verdad. Y ese 2023. Ai, Berta, molt bé, molt bé. Sí, aquest, hay nivel aquí. A mi no em guanya ningú a pitjar Che Conchin in Conchun. Mare meva. A pitjo una mica més i jo crec que se m'emporten, me cancelen en directo, eh? En fi, anem a trucar a la nostra convidada. Diu, aquí, vale, estaré alerta. Pues més alerta que hauries d'estar perquè t'estem trucant ara mateix en directe. Beloved Berta Baires. L'heu estat esperant aquí al chat. L'hem estat esperant a la redacció perquè realment és una ídola de masses a l'esfera APM. A veure? A veure, a veure. Activa la càmera. Està activada, no? Ai, per favor. A veure. A veure... Sí, està activada, però no et veig. No sé per què. Interessant. A veure... Ah, ara! Molt bé. Què tal? Hola, Catalunyi! Oli, Catalunyi, eh? Oli, Catalunyi, sí, sí. Hosti, tu, mira, la gent emocionada pel xat, eh? Diuen, perquè que gran, Berta, me emociono. És que realment tens followers aquí, eh? Que guai, me fa molta il·lusió, eh? Estic molt contenta, ja tenia moltes ganes. Igualment. Molt bé, molt bé, la il·lusió és mútua. I és que ja t'ho deia, o sigui, emplastar tothom de reacció dient, hòstia, tu, la Berta... És que ja ho van proposar també ells i jo dic, hòstia, és que ja toca també. Perquè, dic, o sigui, l'hem tret tantes vegades a la PM, o sigui, ja et devem una de diners, realment, perquè ens has fet mig programa els últims anys. Pagueu-nos, ja, el bona vesprada, punt directe, tio. Bueno, però... Ens heu portat a l'Adea, s'han fet tot, ja, eh? Ai, és que m'encanta, És que hem anat a pescar... És que saps què passa? És que els catalans tampoc tenim la gràcia aquesta. O sigui, que al final hem de dir... Ja, hem d'agafar-la d'un altre puesto. Diuen perquè APM ens roba el xat, eh? APM en roba. Aquest és el lema. No, però bueno, jo que sé, amb l'Anèria Sant Feu heu fet algunes coses juntes més enllà de des que ha vingut a l'APM, també. Vull dir, vau fer les campanades l'últim cop, no? Sí, sí, i ara torna. No puc dir on encara, però ara torna a punt. O sigui, estaran les dues teles alhora. Això com és, ella? Que és magnífica. En tots els llocs, alhora. Està omnipresent. Mira, no ho sabien ni jo. O sigui, imagina't. Mira que, exclusiva. Exclusiva. Exclusiva, tu. Ho heu vist aquí primer, arrobar reporters, sí, realment arrobar. Però escolta, jo no puc llegir els comentaris que fiquen, és que no m'entere molt d'això, jo. Està aquí sota, va sortint aquí a sota el xat, tu ho estàs veient més o menys. A mi no veus. No et surt, però probablement perquè no em vegis, però bueno, està al Twitch, bàsicament. Bueno, val, bé. Sí, bueno, hosti, és que vens, el mocador també és de la, bueno, sí, és de les falles, no? Portes un pin de les falles i tot. Clar, jo vinc fallera total, mira, de la mascleta. Este pin que fica a Falles 23, la insígnia que diuen en apunt, que és el rifen, tots allí. Però, vinc fallera. No, no, clar, és que t'hem agafat just enmig de... Bueno, que estàs presentant tot el tinglado, bàsicament. O sigui, estàs agafant i estàs... Bueno, sent la cara visible de la cadena. Sí, una d'elles. Estic tots els dies en la mascleta i, bueno, que és a les dos, però estem tot el dia per ahí gravant reports i vinc directe. De gravar, mira, sí, no. Qual, ayer era de veres. Sí. És que m'estaven comentant i que en plan, és que hem d'esperar perquè és que estava currant, o sigui, ara deus anar uns dies de bòlit, però això fins quan dura? O sigui, per què cal estar una setmana i pico llançant petards i gravant coses? No cal, jo també ho pense, perquè són de 9 dies, tots els dies, i abans n'hi ha presentacions, exaltacions, la telefonada, quan decidís en la fallera, estan des de octubre, en Falles,
O sea, estan, no sé, molts mesos. Bueno, i este però, mes de març sencer, sí. Però entre que octubre les presenten, després tot ho preparen, no sé què, i al març arriben les falles, però al març és que esteu ara una setmana sencera cremant coses que jo dic, quanta una... ràbia acumulada teniu els valencians? Són 20 dies! 20... A veure, crema, 20 a veure Marc, cremar cremem un dia, eh? No cremem... Se no, crema però ja, ja despertàs i ja tot amb escletats i tota la història. Molt bé, molt bé. Te veig no? Enterat, eh? Has vingut a falles o què? No, és que... És, no, només els petards em posen nerviós i ja està. Jo crec que és una cosa meva. Ja, la imatge ai, de... Hòstia, a les 8 del matí allà, un tremendo trueno. Sí, ah. Això és la desperta, que és el primer dia, el dia de la crida, que va ser la setmana passada, però ara només fem pues, les macletades, que són a les 2. I això és, doncs, pues, cauen bombes, literal. Això és un esclàfit molt bèstia, és molt bèstia. Però està no, molt no. Guai. Jo estaria tota estona així, amb els dits aquí a les orelles, tu. Espai, perquè si te tapes les orelles diuen que te rebenta no sé què per dins. Què dius? O sigui, has d'obrir que... la boca, aixina. Has d'estar aixins. Per el soït, realment. O sigui, has d'estar aixina, perquè entre el so isca. Això diuen les males llengües, no sé si de veres... Perquè tindria la pólvora per aquí. I quedi tota la boca... Vamos, boca negra, quasi. Que anava a dir, i tu, en plan, per falles i tal, suposo que imagina, tot el món agafa i tira petards i tal, tu quin és el teu preferit? Quin és el que tu vas a comprar sempre, sigui per tu o pels nebots o perquè sigui? No, a mi me donen por, que flipes. Sí. I doncs? Estem igual. És que me donen molt bo, soc una valenciana de merda, titular, però és que me donen molt por. Les bombetes. La gent s'està bé així, en plan, amb la boca oberta. Ja, tio, és que és horror, és horror. Me dóna por que m'esclaten la mà. No, ui, que por, de lluny. Fora. Però ni que sigui una font o una traca, res. No, mira, tu saps el que són les avespes? Estes que volen. Ah, sí. Aquelles m'espanten a mi. Claro, és que és superincontrolable. Això va a la cara, directe, tio. Això dóna por. És que... Agafes una que està mal feta i se te'n va directe a la cara i apa, i et quedes com Capitán Garfio, tio. Dona mal rotllo, no m'agrada cap, ninguno. Les bombetes, ja ho. Diuen per aquí al xat el Supergato. El Supergato, jo no sé, que, la Berta no sé fa cara de dir que no sé ni què és. Que jo no tire, jo no tire coet, en serio, soc una valenciana de merda. També hi ha unes bufetes d'ixes que fan colorets, i se són gracioses perquè no exploten. Sí. Però bueno, les fonts que en diem aquí, sí. A la font? Jo què sé. Bombetes, sí. Jo no, els americanos. Lo típic que s'agafa de nen, els americanos, els curtets. Així agafes i llences un parell, o llences un sota el peu, o tal, sota l'aigua. No fa res. Sí, no pateu sí. Patar sota l'aigua, no fan res. Sí. És absurd. Doncs aleshores, no sé què més volia preguntar. És que, essencialment això, bàsicament... Adéu, ja està. No, és que hi ha moltes coses. O sigui, això és el que havia preguntat a les falles. Després hi ha tot el tema de Berta Baidez as a person. Perquè és que tu has estat a diversos puestos. Tu has estat a 4, has estat en Xes Castilla, Castilla-La Mancha, també. Sí, bravo. M'he estudiat el LinkedIn. No, el que anava a dir és una pregunta tota, però que potser, no sé si pots respondre, però no, que és... Quins avis són més graciosos, els castellans o els valencians? Buah. Xungo, és xungo. Els valencians, sí. Sí? I sa gràcia valenciana, i sa accent. Això no està pagat, això és preciós. Tu va. Què penses? Estic fent entrevista jo també al revés. Que sí, no. Ja m'agrada. És veritat, és que nosaltres saps què passa? És que a vegades ho notem també, que abusem bastant com de treure talls també de... Perquè al final a nosaltres ens pirra una cosa que és el gènere a l'APM de la tertúlia o el magazín amb els avis. Bé sigui els programes de Juan y Medio, bé sigui en directe, que és una cosa que no tenim a Catalunya. No sé per què no tenim. No, a veure, nosaltres tampoc tenim programa com a tal, perquè en Castilla-La Mancha sí que està el de Ramon Chu, que això és una fantasia, això és una fantasia de programa. Oi? Claro, és una fantasia. En Canal Sur està el de Juan y Medio, però sí. En Apunt tampoc en tenim. No en tenim, deia jo. Estaria guai, bueno, tindre un programa. Hi ha dos gèneres, que és el de... Bueno, iaios intenta conèixer altres iaios i fent parelles, i després hi ha, doncs, vosaltres pues, que aneu a festes majors de localitats i entrevisteu els avis del poble. Això ho vam fer com una temporada aquí,
i després ja no ho fem i ara fem com una mena de Más Vale Tarde, que és amb la comentar l'actualitat i després fer tertulieta, que dius, està bé, però... Més rotllo política, no? Nosaltres tenim això, el Bona Vesprada, que vas de poble en poble i al final, és que, te dic una cosa, Marc, és que els únics que mos atenen són els vuelos, és que la gent jove passa de la tele. Els únics que no tenen vergonya, quan li claves el micro són ells, i són els millors. Jo ho sap, a tots. Això, com a càmera puc corroborar també que és veritat, és que van els joves, potser els universitaris que van més en plan de cara, però sobretot els avis, els hi és igual tot. Diu perquè el xat també, així se llamava mi madre, així se llamava mi mujer, el moment de la Maria. Ah, fantàstic. Era fantasia. Que mos donen els millors moments, són els millors. Sí. Doncs que cal aquest format, o sigui, ho diu la Berta, o sigui, cal que torni, jo què sé, al moment aquell del divendres on anava, però sense el Màrius Serra, anar directament a les àvies del poble, no sé. En fi... O el de lligar, estaria fantàstic, tindre un moment de lligar. Tindercat d'avis, tio. Que Tindercat és un concepte nostre, però sí. No, però sé el que és, ho conec. Perdona. No he entrat ni res, però sé el que és per Twitter. Pues que es posin allà amb els espais de Twitter els avis en plan de hola, sóc la Manuela, tinc 64 anys, sóc del Guinardó. I pa'lante. Per aquí el xat em dona la raó. Per aquí també em diuen al xat la Café com Claudio. Berta, molt fan teva, alegres la vida. Bonicos. Genialíssim, tu. Més coses, o sigui, és que estava també llegint el perfil de LinkedIn, també he vist que vas cursar el màster de reporterismo a la Rei Juan Carlos de Madrid. Que sí. Només volia preguntar si te l'has fet de veritat o has fet un... Tio, tot el món igual, en plan... Tothom igual, no? Sí. Sí, arribo super tard. Claro, me l'han regalat també, evidentment. Què penses? No estaria a la tele. Ai, same. I, no, i també, el que també volia dir és un altre cliché, però que potser em podries respondre, ja que tu també has treballat al món Mediaset, que no el toquem gaire per temes de copyright aquí, però... En quin moment t'ensenyen, si és que te l'ensenyen, a fer l'entrenament aquest de reporter de que tothom parla en la mateixa entonació, saps? Ja. En quin moment et diuen? No t'ho ensenyen, però és de veres que som com superborregos i en la redacció es locuta ahí de forma individual i ho escoltes al del costat, aleshores pues tu també ho fas. No sé, és com de borrego, que ho fas, se copia. És com, sí, igual que se copien els accents, pues igual. M'estàs dient que algú algun dia va dir vaig a fer aquesta veu com de salsa rosa, bàsicament, no? De sàlvame. I algú la va copiar i a partir d'aquí un efecte cadena. Sí. I ningú ha dit res. Ningú profe ha dit això és raro. És horrible, és horrorós. Jo ara intento ja no fer-lo, però allí és de veres que quan l'escolta, pues, és que també ho fas, és horrible. Sí. Se t'endú una miqueta la corrent, no? I quan sents algú que ho fa diferent és com ai, però té una veu curiosa, té una veu diferent. I no concentres en la notícia, és veritat. Ja, i te crida l'atenció, eh? Jo me quedo molt, perquè jo me fixo molt i me queden els noms i sé qui són, eh? És que ho fan distint. Hòstia, això ja sí, és next level. High level, ahí. Jo no sé, jo me'n recordo d'una, crec que era justament a Notícies 4, abans que el traguessin de la graella, que hi havia una noia que no sé per què, però tenia com una veu de doblatge. O sigui, narrava les notícies com sí. Si estigués narrant un personatge d'una pel·li de Star Wars, en plan de... Con esta voz, así como de dobladora, ¿sabes? Sí. Y además, yo tengo la punta de la lengua porque sé quién es. O sea, sé lo que me dices, pero no me dices. ¿Tú crees que si busquemos Noticias 4 dobladora, nos sortirá? Vaig a probar-ho, ¿eh? Hi ha una que se diu Sabina Banzo. Mira, Isa también. Isa también es dobladora y también trabajaba en 4. Pero creo que no es Isa, pero yo también lo cuidaba. Que te muero con la veu, ¿eh? La chica me espendría yo. Però... No sé. Emma Jiménez posa per aquí... Primera voz femenina... Ah, no, aquesta és la que posava com les veus de les promos, però no és. Sí. Sí, no sé. No surt per aquí, però bueno. Què havies dit? Sabina Banzo és una crack. I té una veu... Fica veu... Bueno, a vegades me dicen a l'Spotify que me pego sustos, Sabina. Que, bueno, és que ara s'ha fet TikToker de menjar, també, fills. És que... Però esta i sa veu... Li fot la veu aquesta, també. Claro, y hice en el spot y me pega un susto. De dieta. Hoy me he hecho este panecito. Uy, no sé si es la que está, ¿eh? Pero... Es que yo no la escolte, no sé si... No la escolte, la estaba escoltando yo ahora, pero... Vale. Pero sí. Bueno, pues Isa es una de ellas, Isa fa guay. Sí, no, ni tan mal. O sigui, li està sortint millor la jugada sent de TikToker que no pas de redactora de 4, perquè ara mateix és que té 700.000 followers, què collons? És molt bèstia, és que fa coses superbones. Bueno, un quilo, de,
de crema Kinder, també et dic. O sigui, està fent receptes americanes, eh? Bueno, està, té una pintassa que flipes. Però això no ho fa ningú, la gent ho veu, però no ho fan. Això qui ho fa? Bueno, perquè és que primer, si ho fas, jo crec que et deixes com tot el sou del mes. O sigui, aquesta recepta, rotllo Oreo XXL, tio. Primer, el que... allò a la nevera no hi cap. Està guapa, eh? L'Oreo Isa. 30. Quina, t'has quedat amb alguna recepta? D'algunes d'aquestes? Jo no cuino, jo la miro perquè la conec. Però no cuines res? Res, que va, zero. Zero, zero? En plan, ni que sigui... res d'aquestes receptes en plan boges de pastís, cheesecake light, no sé quantos. No cuines res? Jo me faig pues, hamburgueses torraes, pechugues... Lo bàsic. Claro, tío. No, zero. Qualsevol cosa que sigui amb l'olla a pressió, no, perquè després el millor peta i qualsevol cosa que sigui petardo o algo, pues, no. Escolta, que he caigut en l'air fryer, este. No sé si estic dient-lo bé. Sí, en l'air fryer. I funciona, sí. Està guapo. Però va superlent. No, va ràpid, més que el forn. Que va lent. Pues quin és el teu fregidor d'aire? Perquè el meu va superlent. Perquè serà ruïn, el teu serà barató, però el meu és bo i va de puta mare, eh? És superguai, sí. Les alites en 10 minuts estan fetes. Bueno, 10 minuts, però les alites està bé. Jo crec que vaig trigar com 20-25 a fer-me unes croquetes, o sigui, i allò que havies d'estar amb l'esprai posant-li oli... Claro, no, el teu és ruïn. Pues estic segura que el teu és ruïn. Quin és el teu? Per, ja després per saber. Te'l passa, és que no me sé la marca, eh? No la voleu, però després te'l passa, vale? Que el... Feien la recomanació després, no? Tremendo. Perquè diuen al xat també, Berta, un dubte, hi ha bon rotllo amb l'equip de Bona Vesprada? Sí. Dèiem per la redacció, en plan que és això, que hi havia dies que, doncs, que no apareixies del tot, i a veure quan surt la Berta, tio, que és la que fa les millors entrevistes i tal. Sí, sí, el que passa que, bueno, ara ja fa un temps que no estic en Bona Vesprada, ara estic en festes, ara només faig que falles, Setmana Santa, després professor. Hòstia. Guapíssimo. Has pillat tot. Bueno, ja tens els rams a darrere, o sigui que... Sí. Ara en el Bona Vesprada ja no isc. Però sí, n'hi ha molt bon rotllo, eh? N'hi ha superbon rotllo, claro. Però és temporal, o sigui, tornaràs al Bona Vesprada o...? No, és que no. Hòstia. Me van deixar dir-ho tan... No me van deixar dir-ho tampoc en pantalla, ho vaig ficar un poc ahí en Instagram, però no. Però no passa res, vull dir que jo continuï aixint en totes les festes, saps? Però en Bona Vesprada no. Sí, bàsicament per a punt et seguirem veient i seguiràs fent... Sí. Caram, bueno, no, perquè, o sigui, ja, anava a dir que hi ha moltes perles al Bona Vesprada, les anava a posar aquí, que era bé, si vols fem un best-of, t'ho anava a compartir. Vinga, ara. Perquè és que, saps què passa? Passa una cosa, ara compartiré la pantalla i veuràs tot plegat, perquè he fet com una mena de playlist guapíssima, i podràs sentir-ho i podràs de tot. Bàsicament, o sigui, he buscat Baidez, allà als ordinadors de l'APM, perquè és que s'indexa tot així, i m'ha sortit una llista, però quan et dic interminable, inacabable, és que és tremendo. O sigui, en plan, és Baidez, no sé què, Baidez es mulla a la piscina, no sé què, Baidez tal. M'encantaria veure això, aquest arxiu ahí que teniu, aquesta sí. Documentació valuosa. Ara t'ho passo. Que jo no tinc. Sí, home, no, clar, és que o sigui, tu per buscar tots els moments hauries de fer una búsqueda increïble. Però ara que traiem el tema, rotllo, a les connexions en directe, quina és la cosa més surrealista que t'han fet fer? Quina és la cosa que has dit en plan, mai m'hauria vist, per exemple, fent aquagym amb uns avis? Que hi ha... L'aquagym està guai, l'aquagym és una fantasia, això mola. M'he vestit de sirena, que dius, tia, de sirena de veres, o sigui, m'han ficat una cua de sirena real. Hòstia. Dins l'aigua, que no sé, diuen que és per nadar, o sigui, és una modalitat de nado, no sé com se diu ben dir. Una modalitat dolenta. No sé com perquè no nades amb allò, o sigui, quedes varado. No, no, però ja que sí que nada, rotllo, saps, Xina? Però sí, què més? Jo que sé, fer coses molt random. És que ni me'n recordo, que sempre m'ho pregunto, quan me fan entrevistes, i no ho sé, ja me ficaràs vídeo i te diré això. Bueno, que a meitat no... O sigui, els moments no són tant de tu fent coses surrealistes, sinó també els avis. Passen. Perquè és que tens un imant amb els avis. Que flipes, això sí que ho tinc assumit, eh? O sigui, tinc un imant per als avis i per als personatges. Així, no? Em va deixar-ho ahir. Sí, sí, no, vull dir, els personatges, clarament. Però... És a dir, et venen sols o és una cosa que tu ja els veus? En plan, tens una vista a l'INCE que vas a fer un reportatge i dius... Aquesta no.
me pasen cosas, o sea, me pasen cosas y yo, pues, es que flipé, o sea, yo flipé igual que vosotros, ¿eh? O sea, yo no prepare, va a por ese de la copa. Bueno, a todo esto se me ha quedado la pantalla bloqueada, eso es normal, ¿no? Sí, o sea, yo no veig res, vale, es normal. Ahora vale, ho veuràs, si no, ja sentiràs. Rato, vale. Sí, no, bueno, és que tinc compartit aquí la pantalla on tinc aquí com els moments, diguem-ne, estel·lars del Bona Vesprada i tal, a veure si els podem compartir ara per sentir. Es mou un poc. Oita, i aquí tinc una tremenda playlist. Tu, crec que deuries dir aquest. Espectacular. El de l'avi amb el porró. Oh, èpic, èpic. A veure. Ja, és que ja la vesprada ja paga la pena, ja. Míralo. Però Maria, presteu molta atenció a Juan, sí, no. Aleluya! Això no m'ho perd, és que... Aleluya, se diu aleluya, l'home. Animeu-lo. Però la filigrana, aquesta és tremenda, eh? Ja coneix per una cosa de vida. O sigui, anys de talent, això. I mira, mira la gent, mira el públic. És una forma peculiar, és una forma peculiar. Este home, és que este home és una fantasia. Este home té un restaurant ahí en Saló i este home fa això, vull dir, està jubilat, evidentment, i se fica a fer-ho ahí, i Saló és un poble de la Marina que està replet d'estrangers, o sigui, hi ha molta gent de fora i al·lucinen en este home, o sigui, és com és el seu dueño, però és una atracció també, saps? I funciona perquè ho té ple. Míralo. Home, sí que és veritat que després es queda una miqueta rotllo el rei León, aquí es queda amb tota la taca al front. I després agafa el cencerro, que no me deixarà com se diu, el cencerro, la campaneta esta de les vaques. Aquí, oita, deta, aquí està. Aleluya. Miracle. Està molt content, Juan, ¿verdad? Està molt content. És meravellós. Estic molt vellet i molt fotut, ja. Bueno. Però està molt bé, està molt bé. Però tan fotut no estarà si pots fer aquest truco, també et dic, eh? O sigui... Va. No. Estupendo. Està en la flor de la vida. És que hi havia molts moments, també. És que jo no sé si el recordaves. Aquest és un dels més recents, un dels últims. A veure, espera, si el tinc aquí. Oita. Moltíssimes gràcies, xics. Preparats. No sé què estava intentant tocar aquí, però és la banda més antiga de la Comunitat Valenciana, que jo crec que també els instruments també són com del segle XIX. Lo millor és el Ferran Dis intentant aguantar-se el riure, eh? Ja, tio. El Ferran, diu. Sí, el Ferran. Sí. Està així, no. Gràcies. Oita. Ahí tenim un xiquet. S'ha vist. Toni, tranquil. Gràcies. Com vulgueu. La cara ha estranyat, eh? Ai, que és molt bo. És que, a més, el profe havia posat cara com que s'ho havien preparat, eh? Era piquíssim, això. És molt bo, tio. Jo, este directe, evidentment, jo això ja ho havia escoltat, claro, perquè tu abans del directe tu ho escoltes més o menys el que va sonar. Claro, jo ho escolte i li dic, això és real, eh? Sí. Claro, en tacte, claro. No tenen un altre temeta, no sé, algo més divertidet? I me fa, no, és que són nuevos, o sea, són nous, o sea, són alumnes i no saben tocar res. I me fa, te poden tocar l'escala, si do, re, mi, fa, so, i jo, pues, pa, tocame l'escala, que me toquen esto. La banda més antiga, però també la més novata, perquè sí, clar, eren tot claro, a veure, eren alumnes, o sigui, la banda super top, i la banda, el que passa que m'havien ficat també els alumnes, pobres meus, que només sabien tocar, doncs, això. I, a més, això li ho vaig veure a un company vostre, guionista, que va ficar, esta és la banda sonora de la fi del món. Sí, i jo, sí que va fotre aquest tuit. És que és molt d'apocalipsi, això, eh? És molt d'enterramiento, això. I es presenta horre. Ja. És que abans fa com la cara de no entendre res i després com en plan de... Anem a aguantar el tipus aquí. En plan, esto va a millorar, però no. No millora, va a menos. És que era mortal. Pobres. Bueno. Ai, per... vale. Així és per... L'audiència en... Com perdre l'audiència en 20 segons? Amb un clip en directe. Ja, ràpidament, eh? Canvio. Ràpidament. Aviam, jo volia posar també un que és el millor personalment, a veure si podem anar saltant-lo per aquí. Aquí. Crec que aquest és com el millor personatge, jo crec que és el top 1 de personatges que t'has trobat. Jo crec que probablement estaràs d'acord. És més, de fet, ho tenia pensat, dic, si me pregunten, és esta dona. És home. La Vicenta. La Vicenta del Toro. ¿Hace frío en invierno? En invierno no se puede estar. ¿De frío qué hace? ¿Sí? Sí. ¿Y
tiene una despensa llena de comida. No descuídate. María quiere saludar a alguien, le está viendo toda. Ah, no, María, María. Saludos, María, bueno, Vicenta. Sí. Voy a llamar de cara de Vicenta. Que es mi nieto, que es arquitecto paisajista. Y está en Javea, y hace jardines. Y hay una muy chica bien. Que se llama María. Que no había hablado, fins ara, gairebé. Que es mi hija. Madre mía. Hola. Ya ha saludado a todo el mundo. Y adiós. Adiós. Escucha, escucha. María, que tengo que acabar el programa. Pues espérate. Yo un día allí. Tengo una nieta en Singapur que tiene dos hijos que son dos soles. Son dos soles. La televisión valenciana en Singapur. No, para que falta otra. María, por favor, que se va a... El pobre Maxi. Que te calles. Y el Maxi más pega, tío. Sí, mira, tú me faltes, tío. En Virginia... que tiene una chica chiquitina que es la más guapa de España. Vale, ¿ya me has soltado? ¿Ya? ¿Qué quieres que te diga? No, ya está, me voy, aprovecho. Gracias, guapa, ¿eh? Adiós, tesoro. Vale, bonica, a ver qué energía. Crec que va ser, no sé si va ser una de les campanades, un dels 12 millors moments de la tele. Sí, sí, sí. I seguia allà, eh? És que és una miqueta... Després baixa, clar, és que després baixa, entra a la iglesia, i és de l'església, i estava allí, Berta, jo no, senyora. Mira, mira, mira. Este poble... El millor moment, eh? És el zoom, perquè o sigui, no s'explica res del plano i el càmera de sobte fa un zoom com The Office. Jo vaig vindre de mestre. I fa allò. En l'any 82 vaig vindre de mestre. No, Maria, no! No, bravo, bravo, bravo. Dios, no, Maria! Maria, que la veu venir. Que ja no para. Encara és, que és allò no que se t'apareix, la senyora una miqueta pels teus somnis agafa i apareix allà com al peu del llit. T'apareix, ja, per la mitjana de la senyora. Hòstia, és molt bona, és molt gran, la dona. I a més, la dona no estava tancant ni res, perquè hi ha convidats i aquests dos, per exemple, sí que estan pactats, no?, que van així. Ah. Però jo, pues, és de la típica que te trobes pel carrer i dius, ah, pues mira, que me conté lo bonico que és el poble. Però, claro, és que me va agarrar i no va parlar ningú més. Claro, típic que està allà amb la cadireta de plàstic, veient una miqueta la vida passar i de sobte arriba l'equip de punt. Estava aixina per les cortines en el cabet. I, oi, mira, una senyora. Per lo que dic, que tinc un imant i que li clave el micro ja la lia. Molt bona. Además, és que li vas clavar el micro a la cortina, directament. Claro, aixina, perquè diga, a mi no vol dir, mare meva. Hosti, tu. Soc com a la mesca, jo. Home, ja està bé això. Per ser reportera de carrer, al final has d'agafar i has de ficar-te en els saraus, en els merders que ningú vol ficar-se, eh? Sí, perquè és que si no... Sí, passa és fàcil, però no, eh? Escolta, si no, que li ho diga a la Nerea, eh? Digues. Si no, que li ho diga a la Nerea. A la Nerea, bueno, sí. Bueno, la Nerea també és una altra cosa, perquè li hem fet fer com de tot, però ja és competició nostra ja de fer tota l'experiència catalana. I se'ns acabaran les coses catalanes. Hi haurà un moment que digui, en plan, hauràs d'ensenyar-nos a fer València on falla. Què fem? Me va encantar el de la merenguina, eh? Hòstia, si me vaig riure mogolló, tio. Sí, no. L'últim, el de la merengà, va ser una cosa... Se diu merengà allí? Merengà. És merengada, ella li va batejar merengà, per tant jo crec que és merengà. No sé si hi ha una merenguina per allà, per València. Clar, així en Llíria tenim la merenguina, que és paregut, la mateixa. Ah, a Llíria també, és que no ho sabia. A Llíria. Jo és que soc superrata de ciutat, o sigui, tampoc sabria dir-te quina tradició hi ha, a part de la disco mòbil del meu barri. On es posa allà el Juan Magán del barri a punjar les seves coses. Home, algun DJ set Berta by Death Feet Nerea Sanfe hauria de caure, eh? Bueno, la Nerea és DJ, Nectarina DJ. Això m'ho va contar ella, claro. Nectarina DJ, que és èpic lo que punxa. I jo soc la seva gogo. Tu ets l'animadora que està allà plantant. Vinga, va! Vinga, amor! Puyo gente haciendo ya. Hòstia, pagaria per veure-ho. Un últim vídeo que volia posar, vale, és un vídeo una miqueta especial, perquè de fet és un vídeo que ens ha passat la gent de la redacció, de l'APM, perquè és que ja t'he dit que eren molt fans els visionadors, per tant t'han volgut dedicar un vídeo, t'han volgut fer una petita pregunta. A veure. Som l'equip de visionat de l'APM, la gent que veu la tele per a que ningú ho hagi de fer. I res, et volíem preguntar, bueno, cada cop que hem vist els programes on surt sempre eren petardos, receptes d'arròs i festa major en algun poble. Llavors, vist que tenia tanta jarana a València, volíem preguntar-te quin és el teu top 3 de festes majors de València. I res, que som molt fans teus. Ai, que guai! Pues molt bé. Que guai, ficar-los cara! És que... Hola, és que... Hola.
Està bé agafar i donar visibilitat als visionadors de la PM, que són gent que es passen això 5-6 hores veient la tele pel vostre gust. Mola ficar les caretes. Hòstia, era un fars, no? Que se fiquen a veure tots els programes tot el dia. Ai, s'ha caigut, això? S'ha mogut, no et preocupis. No passa res, no? És normal. Vale. No passa res. Top 3 de festes, anava a dir, de València, perquè és que en teniu, vamos, la vida. A veure, sí. Deuria dir les falles primer, però no vaig a dir-ho, perquè jo no soc fallera. La Madalena de Castelló. La Madalena de Castelló, en què consisteix això? Me van a matar qui m'estiga veient, perquè és com les festes patronals de Castelló, de la Plana, sí, de la capital, val? Sí. El que passa que és festa popular, això sí que és pa tot el món, o sea, és com molt bèstia. O sea, el que són les festes que fan gallates en llumenetes, o sea, les gallates sí, és com si foren, a veure quan t'ho explique, espera, com unes estructures, com un monument aixina, raro, ¿vale? Sí. En unes llumenetes com de fira de colorins, ¿vale? Això però, diguem que és com l'element principal. Busca gallata de Castelló. El tinc aquí posat, això, no? És que no ho veig perquè a mi me fica com que està pensant, és tot negre. Però sí, que són com llumenetes i són com petites construccions que després treuen, sí, com una mena de processó. Està guai, això. Vale, sí, vale. Bueno, no, això... Vale, això la gent pregunta si se crema i no se crema. Això pot fer bonic. Home, però lo bonico de la festa és la festa, o sigui, el carrer, l'ambient, n'hi ha verbenes, n'hi ha concerts, en Weinbeck, Kiko Rivera, l'any passat vino Omar Montes. Home, joder, no? La gent que agafa i contracta Castelló, dic, hòstia, joder, estan fent rivalitat amb el Benidorm Fest una miqueta, eh? Està superguai. La Tomatina també, o sigui, és guai. Sí. Heu de viure-la una vegada en la vostra vida. I després... No està tan... O sigui, malgrat estigui molt massificada, o sigui, podem anar-hi els catalans, eh? O sigui, encara es pot gaudir sense dir, hòstia, hi ha molt turista per allà. Clar, ara n'hi ha aforament, saps? Perquè abans això era... Ale, tot... I el carrer, en la tele pareix gran, però el carrer és super... És com un carrer d'un poble normal, o sigui, de qualsevol poble. Que era Bunyol, per ahí, no? Entra un camió, clar, Bunyol. I per ahí entra un camió i la gent s'aplasta als costats, però ara n'hi ha aforament i encara es pot. Sí, mira. No, disfrutar. És que no veig res. Que... Bueno, ho està veient la gent, però sí. Vale. és la càmera meva. Si cliques la càmera meva, et sortirà. És, a veure... És com el carreró aquest, no? És que no, no literalment ve, passa bueno, per davant dels carrers. M'ho imagines. Vale, sí. I després sí. Te diria els moros i cristians. Els moros i cristians, sí, mole. Que se celebren al sí. Coi, que se celebren al Coi, també. Que se celebren al Coi, moros i cristians. És que ja arriba un punt que les generacions joves ja... És que els hi sona més per la cançó que no pas per la festa en si. Però... Tio, és un dels sketches èpics de la PM. Jo ho vaig veure, sí. Jo veia Saber Ganar, en su dia. Hosti, és allò que el posava com el teu avi o algo... El meu avi el posava Saco, tio. Saber Ganar, clar. Eh? Un somnífer? Claro, és això, és un somnífer. El Saber i Ganar i després pues, les telenovel·les. Ara són turques, però abans no eren latines. Sí. I se menja totes. Les treuen d'on, bueno, sí, d'on són més barats, suposo, no? Perquè sí, ara... Sí, les latines jo crec que ja tenen un caché i ja no poden permetre'ls i van dir, pues, les turques. Pues els turcos, que ara estan de moda. Sí, les fiquen en Telecinco i en tots els puestos, ja. Aquí hi ha un ninxo. Heu de fer una nova temporada així més dramàtica de la Cria Blanca i revendre-la al món i... Calla. I fem l'Alqueria Blanca. T'imagines els turcs fent ahir una Alqueria Blanca? Com seria això? Ja una fantasia. Seria fantasia tremenda. Pues ara que traiem lo de les festes majors, volia acabar amb un petit joc, val? Perquè crec que tu t'has patejat tot el País Valencià recorrent sí, de festa major en festa major. Per tant, el que volia fer és... Jo et dic simplement, res, 5-6 títols, val? Superràpid, de festes majors, i tu m'has de dir si són festes inventades o reals, val? Per posar-te a prova. Tots aquests... Aquests anys... Han sigut anys, no? Aquests anys de reporterisme... Sí. Sí. A veure si t'han donat coneixement. Vale, però no he de veure res, perquè no veig. No. Esto, ho llegeixo jo. Vale. Simplement. La primera és la festa del dia de la segregació. Festa real de València o festa inventada? Segregació. Inventada. Dia de la segregació. No me sona. No et sona, eh? Ah, bueno, a mi no me sona. A veure... Crec que s'ho tenim imatges. Sí, no hi ha imatges a Google, però sí, és una festa certa, eh?
No és... D'on? És de Sant Antoni de Benaixeve. Ai, doncs pues mira, propet, propet d'ací, però no, pues no, no tan mai. Propet, home, mira, però dime, però és que això serà rotllo institucional, té que ser festa de carrer. Ahí no fan festa, segur que no fan res. A veure, Sant Antoni de Benaixeve. Abans m'ha sortit un cartell, aquí. Fiesta de la segregació, no sé què, i posa nit jove, tot i que després el cartell està en castellà, aquesta és una altra, que les zones que parlen castellà al final és com que posen el valencià i el català, o sigui, el valencià i el castellà barrejat com els hi dona la gana. Sí. Però bueno, hi ha un campionat comarcal de truc i dominó, eh? Sí, això segur. Truc això i dominó. Això sí que existim. És supernormal. És real. Petanca. Petanca. Vale, bueno, pues sí. No el coneixia, Issa. No. Anem amb més. Aviam, la Verge de la Pessigolla. Festa de real la o inventada? De la Pessigolla? No, això no. Això és inventat. Estaria guai. No, aquesta fa una hora que l'he escrit. Estaria guai. Vinga, va. La següent. La Mare de Déu de la Sabata. De la Sabata? Inventat. Podria estar en Elda o en Elx, perquè són molts sabaters, però no. Bueno, el meu poble de Vall d'Uixó, però no. Són sabaters allà a Elda? Sí. Tenim Elda, Petrer, Elx, en el meu poble de Vall d'Uixó, i tenim bones sabaters. Hòstia, la Vall d'Uixó. Però no me sona... No, me l'he inventat. No hi ha una Mare de Déu que manufacturi sabata. De moment, prou bé. Què més? Aviam, les festes del Tremolar. Del Tremolar. Sí, me sona. Això sí me sona, però no me preguntes d'on soc. És que existís. Com? Que sí, no que, sí, o sea, això existís, però no sí? sé on. Vale, sí. Existeix... És que aquesta era com de les més fàcils, perquè realment són les festes del Tremolar, i no és del Tremolar que tremolis de fred, és que literalment hi ha un poble que es diu el Tremolar. Clar, però no l'ubique, on està? I això no, és que no està mai. A veure... El Tremolar. Però ja, és que el fet de veure les festes del Tremolar, dic en plan, a veure si són tot de penya que està com així... Ai, no, Tremolar. Està... pues està justament als afores de València. El Tremolar. Ah, val, però... Bueno, sí, però això és pedania, no? Vale, ja se lo... És pedania, sí. És pedania. Sí. Això que deu ser com la part de... Aquí deu ser on estava el circuit aquest, al Grau, és on estava el circuit de Fórmula 1 i totes les mogudes, i aquí després, clar, al costat del Túria, el Tremolar. Ahí tremolen, clar. Els hi ve tot el fred de llevant. Va, dos més i acabem. Aviam, vinga, tira. Tinc la Virgen contra la Fiebres. Així era en castellà. La Virgen contra la Fiebres. Anem a veure si està. Pot ser. Per el sur. Si existís, està per el sur. No, pot ser. Sí. Què dius, que és real o que és falsa? Jo crec que sí. Vale, sí. Puc confirmar que efectivament és real, és d'un lloc que es diu Canet d'en Berenguer. Ah, bueno, pues Canet d'en Berenguer no està tan al sur. Estic coronant-me. També dic que jo de València no tinc ni idea, de geografia. No, Canet està al costat, Canet. Ah, sí. I Canet està per Sagunt, Camp de Morvedre, si més de les comarques. Mira, i aquí està Vall d'Uixó. Bueno, és que jo no me la sé, realment les de València, no sé. Diuen per aquí Canet de Mar, no, Canet de Mar, bastant no. Més diferent. Ara. I per últim, i amb això ja acabem, perquè sí, és massa ja, la Verge Santíssima de la Perlana. De la Perlana. La Perlana. Sí, existe. Existe? No sé on. I no vaig embullar-me perquè falle. La Verge Santíssima de la Perlana. Sí. ¿Tú sabes lo que es una perlana? No, tío, es una paraula catalana que no pinta, ¿no? No t'ho diré, perquè em sap molt de greu, però bueno. Bàsicament és una paraula que es va inventar... És una paraula que es va inventar el personatge de l'APM, Jaume Creixell. No existeix, la Verge Santíssima de la Perlana. Jo què sé, pues sonava bé, pues mira, la podríem fer. M'agradaria tant. És que espera, clar, ara he d'anar a compartir-te el vídeo superràpid. Però no ho veig! És que no ja, veig. Ja, el sentiràs. Estic indignat, no dic res, estima-me a mi. És que al final estàs al cul del món aquí a Twitch, o sigui, aquí la realització és el més precària que pot ser. Comparteixo pantalla. Vale, escolte, i... no? Algo, vinga. Creixell i la Perlana, i ara poso. Ver transmissió. Ver transmissió.
Mira, mira, vale, mira, mira. Mira, perfecta. Guti Flow forever. No, no poden, això és la perla. Flow, jo veia un Guti Flow. Que no poden, que no poden. A mi me lo van a decir eso. Que no poden. Me cago un dia. Perquè els han gastat les Espanyes. Que no poden, hombre. Que no poden. La pota vencida. Ara bé. Que no poden. Epa. Espanya, madre, que me parió. Toma, joder. Con 70 tacos. Cago la madre que me parió. De aquí ve la perlana, eh. Me han dado los ataques pelèticos que me dan. Oye, compraros, compraros una perlana. Claro, que tú digas. ¿Entendido? Sí, bueno, ¿sabes lo que es una perlana? No. Pues una polla con mucha lana. ¡Ah! I d'aquí venia. I ja està. Era simplement això. Jo només volia fer el... Vinga, cridaci, tio, una mare de Déu de la perlana. Ai, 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 les beates. Bueno, me van a matar. Bueno. Ja està, vale. Era simplement aquest troleo. Ja, m'he passat aquí, perdona. Ai, no. Que ha sigut molt maca contestant totes les respostes i no engegant-me a la merda aquest, amb aquest troleo final. Ja. Berta Baides, de debò que volem veure't ben aviat a tots els puestos de punt on sigui, però fent reportatges que... Ens dones la vida, de debò, eh? A la PM. Moltes gràcies, bonico. Sou com de la família, de veres. Vos estic molt de carinyo. I cuideu-me la Nerea, que som molt pesa, però és com si fos la meva germana i la teniu allí. Així que cuideu-me-la molt. Te la cuidem totalment. Apa, vinga. Adeu, vagi bonicos, bé. Adeu. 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 A Ferran Transmissions. Adeu. Ferran Transmissions. A on posa, a on posa penjar, bàsicament. Cuelga tu. Cuelga tu. No tu. Apa, ja penjat. Hosti, tu. Bueno, doncs fins aquí el directe d'avui. Realment... És que m'ha sabut greu. M'ha sabut greu trolejar a la Berta, tio. Amb lo bona persona que sembla. Estava bastant nerviós només per això, per agafar i fer el concurs i a veure si sortia, eh? Mare meva, tu. Buf! Quin mal de cap, quin de tot. Amb la perlana. Ara havent-ho de compartir. Merci, Marc, per aquest suport durant aquest streaming. Merci a tots els que heu sigut aquí en directe. La setmana que ve tornarà a Berna. No sé encara l'hora, però us ho confirmaré més endavant. El que sí que us puc confirmar és que farem una raid amable al Tita Freda. És el mínim que podem fer. Per la gent que no segueixi el futbol, això us encantarà. Està jugant al I Am Fish, que crec que ho estava jugant l'altra vegada. I estava bastant graciós. Jo me'n vaig una estona a dormir. Merci, merci. Moltes gràcies per haver-nos l'adut. Home, no us mereixen. Salutacions a tots els companys del País Valencià. Ens veiem al Twitch de la PM cada setmana. Nous directes. Sigue amb mi, sigue amb l'Isma Juárez. Vagi bé. Adéu.